Fa una nit clara i tranquil·la, hi ha la lluna que fa llum. Els convidats van arribant, van omplint tota la casa de colors i de perfums. Neus aquí, la Blanca Neus, en Pulgarcito i els tres porquets, és Snoopy i el seu secretari Emili i en Simbad, Alibaba i en Gulliver. Oh, benvinguts, passeu, passeu, de les tristors en farem